Això és Naps i Cols, un podcast de converses. Vaig acabar treballant de becari, el primer becari que van tenir al Terrat, al programa de l'Andreu Buenafuente. En el que bàsicament fem un repàs biogràfic i professional de la persona convidada. I era un actor còmic molt bo, el pare, cantava Sarsuela, cantava La Generala, és un muñeco en l'Arlequín, tira que tira del cordón. Jo quan obro la porta de l'aula i entro i em trobo els alumnes que em miren a veure què vamos a hacer hoy, jo em desfaig de gust. Naps i cols. M'imaginava que tots serien perfils com jo, com de periodistes. Arribo ja, Rafa Mora, Chiqui de Gran Hermano. Jo amb els jugadors he tingut jugadors que m'he fet, no puc dir amics, però sí tindrà una relació molt bona amb ells. Para mí, un dels meus momentos favoritos de filmación de la meva vida va ser el capítol 12 de la primera temporada de Andor. Qualsevol mitjà, tu ara vas i agafes l'organigrama i les direccions, la majoria són homes, però no la majoria, o sigui, és que és aclaparador. Ja. La veritat és que a nivell professional va ser molt satisfactori Islàndia, sí, i personal també. Jo quan tenia 6 anys m'acostumava a jugar molt sola a casa, m'inventava coses, que me'n recordo perfectament que no em deixaven tenir un gos, i jo m'ideava mecanismes per crear el meu gos robot. Al programa, vosaltres mateixos, l'Andreu li diu a la Laura: tu creus que tinc oïda absoluta? I la Laura li diu: obsoleta. Dirigit i presentat per Marc Pitarch.